Hola, amigues i amics de Compromís, de nou així, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament, en una setmana viatgera. Comencem així, a Brussel·les, al Comitè de les Regions, on el secretari autonòmic de Vertebració del Territori, Josep Vicent Boira, ha explicat quina és la nostra postura com a redactors. El País Valencià és el redactor i el responsable de l'informe europeu sobre el futur del transport. Apostem per aquests corredors europeus que vertebren el territori, però, òbviament, sense deixar de tindre en compte que també s'ha de coordinar allà per on passen aquests corredors. Hi ha algunes regions europees que es queixen amb molta raó del fet que passen grans infraestructures per damunt d'elles, però, en canvi, entre els seus pobles no hi ha coordinació. Per tant, la coordinació, els objectius clars d'aquestes línies de futur del transport europeu s'han de dirigir a coordinar millor el territori, a vertebrar-lo, a unir els diferents estats i també, sobretot, a fer més sostenible el transport. Els grans corredors ferroviaris, òbviament, estalvien una gran quantitat de contaminació. I un d'aquests corredors prioritaris, naturalment, i hem estat així defensant-lo, és el corredor mediterrani. Què és el que va pel Mediterrani, encara que algunes i alguns el confonen i creuen que passa per Madrid? Doncs bé, no passa per Madrid, passa pel Mediterrani i és absolutament necessari per a desenvolupar la nostra economia i per a fer més sostenible, més ecològic, el transport de mercaderies. I després, a Estrasburg, aquesta setmana hem tingut una sessió plenària molt intensa, com sempre. Jo vull destacar un parell de temes. El primer, un informe del Parlament Europeu recomanant, exigint que es milloren les mesures per a deixar de malbaratar el menjar. El 30% dels aliments que es produeixen es llancen sense utilitzar. És una autèntica barbaritat que té unes repercussions terribles sobre el medi ambient, sobre els productors i sobre els consumidors, especialment quan se tracta de mercaderies importades, perquè fan pujar els preus. Imagineu en alguns països d'Àfrica o d'Amèrica on la gent té dificultats per comprar el menjar. Si aquest menjar va destinat a Europa, òbviament puja el preu. Un menjar que després no s'utilitza, que es malbarata. El malbaratament del menjar és un dels grans càncers de la nostra societat i hem de evitar-ho. S'han demanat aquestes mesures fortes i també s'ha demanat als estats un poquet de vergonya en la qüestió dels refugiats. Ja fa més de 2 anys que la Comissió Europea, després avalada pel Parlament, va decidir reubicar 160.000 refugiats dels camps que estaven en Grècia, en Itàlia, entre la resta dels estats, de forma solidària. Se suposava que el termini per a fer aquesta reubicació acabava ara, en setembre, després de l'estiu. I què ha passat? Que a dia d'avui només s'han reubicat 18.000 persones que no són refugiades, són demandants d'asil, encara no tenen estatut de refugiat. Persones que estan fugint de la mort, de la guerra, de la destrucció. Europa els ha donat l'esquena i això és una vergonya. I això ho ha denunciat amb una majoria aclaparadora el Parlament Europeu. El vostre Parlament, la representació de la ciutadania europea. I aquestes són les qüestions en les que estem treballant. Així, a Brussel·les, Parlament Europeu, el vostre Parlament.